bona nit. Avui us volia fer un pollastre rostit, com els que fem al restaurant, que quasi bé us sortirà igual de bo. Amb aquest pollastre hi posem els següents ingredients. Posarem llaurer, llimona, romaní, una picada que faré aquí per untar el pollastre, uns alls que posarem a dintre, les herbes, jo he posat les que tenia aquí a casa. Vosaltres, si ho voleu una mica de més de picant, un bitxo o alguna cosa, i després posem una mica d'humitat a dintre la cassola. Jo hi posaré una mica de cervesa. Podeu posar vi blanc, un caldo fluix de verdures, etc. Anem a fer els passos, que són molt ràpids. Llaurer, cap dintre. Pel cul, no? Per dins, pel cul, sí. Romaní, llaurer i llimona, cap dintre. Els alls, també els posem aquí, que donaran molt bona olor. La picada, la farem, et dic jo, hi he posat el que tenia, romaní, pebre blanc, pebre negre, posarem una mica d'oli, remenarem una mica, i untarem aquest pollastre com si féssim un massatge. Una mica dintre també. Que quedi ben untat tota la pell. Per dintre, per sota, per darrere. Tot ben untat amb aquesta marinada. I ara posarem una mica de humitat, pot ser aigua, pot ser un caldo de verdures ben fluix, pot ser mitja cerveseta. Ara mitja me la veuré jo. I això ho posarem al forn a 160 graus 90 minuts. Jo ja el tinc calent, a mitja altura, 90, 160. Bé, després de 90 minuts, això ja el tenim a punt. Quina bona pinta! Posarem les patates al costat. Posarem el suquet per sobre. I que vagi de gust. I si no teniu ganes de fer-lo, ja sabeu que aquest cap de setmana, Cal Ramon, pollastres a l'as. Que vagi de gust.